Ens trobem en una casa que fa cantonada dels carrers Vallmajor i Reina Victòria, al barri de Sant Gervasi de Barcelona. En aquesta casa, l'any 1935, hi ve a viure un matrimoni format pel senyor Lluís Bonet i Garí i Maria Mercè Armengol Tubau. Aquesta jove parella, amb 5 fills, s'instal·len aquí a Sant Gervasi buscant la natura i un millor clima venint del carrer de la Princesa de Ciutat Vella. El 1935 aquesta casa és enmig dels camps, aquí al voltant m'explicaven que hi passaven els ramats d'ovelles o fins i tot el tren del ferrocarril de Sarrià, que no estava en el túnel sinó que passava per la superfície. Aquesta casa, de l'any 35, instal·lats de nou, comença a patir el que podria ser aquesta història del país que tots coneixem. 1936, 1937, la guerra, la revolució. La família ha de fugir, buscant refugi fora de la ciutat, i després, tornant en acabada la guerra, l'any 39, han d'instal·lar-se de nou. A la casa han estat refugiats que fugien d'altres zones del país durant la guerra i han de posar de nou la casa en funcionament. Poc després se n'adonen que el país ha estat derrotat. Ha estat derrotat absolutament. La llengua, la cultura catalana són perseguides pel règim. I la família Bonet Armengol decideix començar a posar fil a l'agulla i en aquest espai on ens trobem avui comença a haver-hi en la clandestinitat una sèrie de trobades en les quals es refugien la cultura catalana. A partir de l'any 1941, amb un homenatge al bisbe Torres i Bages i poc després amb altres com poden ser Rubió i Ors, el gaiter del Llobregat i un llarg etcètera, en aquestes parets que ara ens acullen, el matrimoni permet el refugi d'aquesta cultura perseguida. Per parlar d'aquest i d'altres temes, ens trobem a aquesta casa avui amb en mossèn Lluís Bonet, el fill del matrimoni format per Lluís Bonet i Maria Mercè Armengol. És una família amb una fidelitat, diguem-ne, important a la família, al país, a l'Església, als drets humans i amb una fe, jo diria que de pedra picada, amb la voluntat d'acollir una cultura perseguida. Mossèn Lluís, quins records té d'aquella època? Quins records vostè tenia aleshores, 6 o 7 anys, era un noiet pràcticament? Quina memòria en té? Oh, jo a casa era un lloc de trobada, ens hi trobàvem bé, els amics, per tant, hi havia un bon ambient, un ambient bonic. Això és una cosa que és de record, i els pares eren amables, els agradava la música i tot això. I nosaltres hi estàvem bé. Jo una mica trapasser, però en fi, per a bon noi. El que passa és que aquesta família, jo penso que una de les coses que ja els confesso a les persones que ens estiguin veient ara, és que mossèn Lluís m'ha presentat o descobert un llibre extraordinari que porta per títol Les imatges de la Maria Mercè, autor del seu marit Lluís Bonet i Garí, en el qual l'arquitecte de la Sagrada Família, Lluís Bonet, durant tots els anys de la vida en relació amb la seva dona, des de l'any 1915, en cadascuna dels anys i després de traspassar la seva esposa, decideix triar una fotografia de cada any i recordar la vida petita, la vida familiar, però també els grans fets i els grans esdeveniments. Una obra que durant 3 anys fa d'amor i que serveix una mica per recordar tota aquesta història. Mirant el retrat del 1941. Eren els primers dies del juliol de l'any que nosaltres començàrem a obrir les portes de casa als amics, perquè ens acompanyessin a les sessions que organitzàvem per enaltir les nostres personalitats absents d'aquest món
la primera de les quals fou dedicada al gran bisbe Torres i Bages. El mateix any, en Narcís, nen de 8 anys, ens donà a conèixer els seus dots de músic. Mossèn Lluís, quina és la primera d'aquestes primeres reunions que recorda que tingui en el record? De fet, nosaltres tenim el record, esclar, directe de tot plegat. I sobretot després que t'has anat fent gran i sobretot jo mateix aquest llibre és el que n'he fet, diguem-ne, l'edició i me n'he cuidat i me l'he llegit una i altres vegades. Sí que hi ha les activitats, però el que surt allà destacada és el doctor Torres i Bages. Nosaltres som una mica d'aquesta església ja de renovació des del món de la litúrgia, i el Torres i Bages és un personatge molt important dintre de l'Església catalana, perquè representa la resposta, diguem-ne, més de fe cristiana, catòlica, davant del catolicisme, diguem-ne, que no és confessional, i és el fundador de la Lliga Espiritual de la Mare de Montserrat, en el qual els meus pares van ser, diguem-ne, també socis, i nosaltres també, amb el meu germà Jordi, estàvem a dins de l'escoltisme i vivíem tot això. I es fa un homenatge a Torres i Bages, que era l'aniversari de la mort. Sí. D'aquest fet, diguem-ne, és més aviat per escrit. Però de les activitats que en tinc més la vivència és la música. Sí. Això és molt important, a casa, la música. I sobretot del matrimoni Macià Carbonell, que eren molt amics dels pares. I aquí sí, van fer molts concerts. I van venir a passar molta gent. Després hi ha les activitats també literàries, que són aquestes que surten aquí. I aquí van venir, doncs, els amics, perquè el Timor eren amics dels pares, els coneixien. Carles Riba havia fet dues versions de l'Odissea i es va llegir. En Josep Maria de Sagarra també me'n recordo, i això me'n recordo que va venir a llegir entre l'Equador i els Tropis. Això tinc un record personal d'aquestes vingudes. El meu germà, en Jordi, que eren joves, amb el doctor Carreras, feien el grup que era el grup Torres i Bages. I aquí també organitzaven coses els matins. I me'n recordo, per exemple, també d'unes conferències que va donar Ferran Soldevila sobre història de Catalunya. Això són coses de vivència, és clar que sí. També ens hi divertíem, perquè una vegada, això és una anècdota, Joan Costa, que era molt trempat, era violinista, anava sempre molt desgrenyat. El Sant Esperit de Terrassa, el monjo que va fer les escultures de la taula gran, i el meu pare va ser el director, diguem-ne, de tot aquest retaule tan bonic, que és de Sant Esprit de Terrassa, doncs una vegada em diu, escolta, després quan acabes el concert em tireu calderilla. Ah, sí? Sí, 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 i jo ho vaig organitzar perquè ja dic que era una mica tremendo. Doncs, sí, sí, després va venir, diguem-ne, la represàlia familiar, que has fet, ah, sí, doncs mira, això ens ho ha dit ell, per entrepat. Bé, nosaltres ens hi trobàvem bé. A més, aquí, la música, el germà petit, en Narcís, el prodigi, era el noi prodigi. Jo era de segona part. Després resultat que he estat capellà, llavors, esclar, he pres un altre protagonisme, perquè sóc el capellà. Però la música era important. En Narcís, doncs, tocava el piano, i el Mariona era violinista, tocava el violí. I eren dels deixebles per directes dels Macià. Bé, això que deia també del meu germà, en Jordi, amb els seus amics també, entre els quals hi havia el Jaume Carner, els Reventós, el Joan Reventós, era de la colla del grup, dels grups, eren el grup, i jugaven a països, són coses divertides d'aquestes. Els teníem organitzat tot el món, hi havia una certa vocació política, tot això ho vivíem. De retorn a Barcelona, organitzar la casa, els estudis dels fills, i ens trobem amb les dificultats econòmiques pròpies de la calma en iniciar els treballs.
Entre tots dos no ens faltava l'optimisme i, per això, l'any 1941 comencem a donar senyals que el nostre entusiasme pel país és vivent com sempre. Nosaltres obrim la casa als bons amics per acollir poetes, músics i altres, i la nostra entitat cabdal, l'Institut d'Estudis Catalans. També per als nostres fills i els seus amics i altres finalitats. Ella és l'organitzadora. La família realment és molt, sí, molt completa. Hi ha arquitectes... Hi ha també un autor de dramatúrgia en català del segle XIX. Son pare, que també escriu i també pinta. El son germà Jordi, que també pinta unes aquarel·les. És a dir, és una família realment dotada per les arts. El seu pare i la seva mare, que en el fons festegen a través de la música, ben joves, no? Em sembla que sí, sa sí, mare amb el feien piano... Un trio, feien un trio, no? Amb el germà d'ella... Això mateix. Això com de vigilància, no? Sí, sí, sí. I tornant a aquesta activitat més cultural, sí, clar, aquí va venir l'Institut d'Estudis Catalans, uh-huh, jo me'n recordo. El Puig i Cadafal era entre parents, o sigui, tenim una certa referència. Puig i Cadafal, que era president, Ramon Aramon, d'aquests me'n recordo perfectament, d'aquestes persones. Ramon Aramon, secretari de l'Institut d'Estudis. Un home fidel. I la Montserrat Martí, que era la secretària, que també, bueno, una cosa... I nosaltres els coneixíem, i ens veníem aquí, i hi havia molta franquesa. I nosaltres érem considerats, clar, que era... Això que era més petit, tot i això, nosaltres participàvem d'aquestes activitats. I era ple de gent, convidats, amistats, clar, que venien... Clar, convidaven els amics. I algú que vigilava per fora? També, a vegades, potser sí. De fet, no vam tenir massa problemes. Uh-huh. L'última vegada és el que es va acabar aquesta activitat, diguem-ne així, més cultural, perquè de sessions hi ha molta gent aquí. Tenim els llibres que, sí, a vegades el pare els feia firmar, després d'acabat, sí, aquesta... els feia firmar. Aquí, per exemple, hi ha un homenatge que es va fer al mestre Lluís Millet, que després va morir. Uh-huh. Llavors es va fer aquest acte i el pare feia firmar la gent. Sí, sí, es veuen aquí el Sagarra, Aramon i Serra, també han firmat el Palau i Fabra, i és ple de firmes de la gent que va assistir a aquesta, sí, sí, sessió. Verdaguer, també es va fer homenatge a Verdaguer. Uh-huh. Surten molta gent d'aquesta, que nosaltres els coneixíem. Carles Ribas, sí, ja n'he parlat, el Sagarra, ja he parlat de Sagarra, també. Uh-huh. Quan es va acabar això, va ser per una cosa de tipus, diguem-ne, de mal entès. Uh-huh. Perquè fortuit. Va córrer que era Barcelona, el que va ser el rector de la Universitat Autònoma... Bosch i Gimpera. Gimpera, uh-huh, i no fa altres, és veritat. Jo llavors ja era capellà. Uh-huh. Llavors van venir la policia, se'n van emportar el senyor Ramon i el pare. Jo els vaig acompanyar, vaig anar allà a Via Laietana, sí, vaig estar tot el temps allà. Després me'n recordo que estàvem aquí fora i jo me'ls mirava, els secretes. Però ja de capellà, llavors jo tenia aquestes actituds més aviat de perquè es porta de dintre del cristianisme el sentit del perdó i del respecte de les persones encara que no t'agradin. Són els enemics, no són enemics, els has de tractar bé sempre. Sí, tenia aquest record encara. Llavors es van acabar aquestes activitats. Però he de manifestar que aquí el pare hi tenia un paper important, però la mare era l'organitzadora. Era el pal de paller. És veritat, i això surt molt en els escrits d'aquí, mm-hmm, quan em parla d'aquesta cosa. La mare era, sí, sí, la persona activa i de les relacions amb les persones, invitava, etc. Era molt agradable. I, mm-hmm, la mare era... Tot necessari. I el pare ja ho valora molt en aquestes dedicacions que li fa en aquest llibre, que és molt preciós, és molt bonic. Sí, parla de la seva discreció, però també de la seva feina, que no deixa mai de treballar i al final fins i tot li recomana, li exigeix, gairebé l'exhorta a que s'aturi una mica i que diu, contempla't, relaxa't, sí, dedica't a tu mateixa, deixa que els altres facin, sí, la feina. Sí. Era una força de treball, sí, d'organització... I una part important de la família, doncs, em parlava abans de la importància de la família com aquest espai d'aprenentatge. Sí, perquè nosaltres aquí participàvem.
O sigui, els nens a fora no, els nens a dintre. Els nens sempre aquí. Eh? Nosaltres havíem de ser-hi, que els petits. Després ja ho hem anat vivint. Clar, hi ha un moment que jo entro al seminari, i llavors ja, en certa manera, s'acaba aquesta relació. Però ja, en aquell moment, la mare també està a punt de malaltia. De la malaltia. No, però jo el que volia dir, que quan s'acaben aquestes activitats, la mare també es fica en el món del teatre, curiosament. A l'agrupació dramàtica. Sí, o sigui, les activitats aquí, els concerts, perquè els concerts, penseu que aquí s'han tocat totes les sonates de Beethoven, els Macià, sobretot, en Toldrà, aquí vindria a cantar. Després, quan arriben els... la Conxita Badia, la mare de la Mariona, llavors també hi ha una altra cosa, és com una mena de renovació, la música, però s'uneixen, diguem, dues tradicions musicals, que la tradició musical hi ha de Macià i Blancacel·la, i després s'hi uneix la tradició Granados, aquest autor que en Granados, sense Conxita, no hi havia música, podíem dir-ne. I en Paco Casals, parlem d'en Paco Casals també, li tenia gran apreci. Doncs vull dir que la música era molt important aquí. Bé, doncs, fixa't, i llavors la mare, en aquest moment, quan això, diguem-ne, ja no hi ha l'activitat aquesta musical, perquè ja ha anat passant, per dir-ho així, a dintre de la vida social, ja s'ha anat normalitzant, per això sona. Encara que a la vegada a nosaltres també hi havia altres cases que feien unes activitats musicals. Me'n recordo dels Bartomeu, el senyor Bartomeu, el Jardí dels Tarongers, va fer moltes coses allà també, però tots ens coneixíem i per tant s'intercanviava tot plegat. Per tant, això és això. Anava dient que aquesta activitat de la burgesia i aquest moment que es fica dins del teatre i arriben a organitzar l'auca del senyor Esteve. L'auca del senyor Esteve al Liceu, us imagineu. I llavors la mare, aquí hi ha una fotografia. Es veuen unes fotografies, oi? Que surten amb la Conxita. Les dues mares. Sí, Conxita Badia i Maria Mercè. Sí, disfressades. Armengol. I el pare, me'n recordo que també, en aquell moment, també organitzava les coses. A més, intervé, aquí hi van tenir, perquè en aquest món, diguem, d'aquest teatre, i llavors hi ha la coneixença amb en Manel Cubeles. Ah, sí. Que es casarà després amb la meva germana. I per tant, també és un home que ajuda, perquè a més, Manel Cubeles, que ara aquest any ens celebrem els centenaris del seu naixement, que se li està fent un acte, un homenatge preciós a tot arreu, als esbarts, i se'n cuiden. Clar, llavors ell també fa el teatre, això. Ell estava a Sarrià, sobretot. Doncs això, vull dir, aquesta burgesia, implicar-la també, fins i tot en una cosa més espaiosa. Però amb dignitat, perquè això, aquesta cosa era que sigui elegant, esclar, perquè això... És una mica d'això del ric, saps? Sí, sí. Sí, a vegades es parla de la burgesia catalana, sovint comparant-la amb les altres burgesies, en aquest cas la valenciana, en el que potser sí que la catalana, o una part d'ella, sí que hi ha hagut una certa estimació, defensa del país, de la cultura, de la llengua, i que en altres casos no ha passat això. Aquesta gran, diguéssim, diversitat des de l'arquitectura, la poesia, la música, cadascuna de les famílies es van integrant entre elles aquestes associacions, fins i tot que acaben sent matrimonis arran d'interessos comuns. Hi ha alguna d'aquestes... diguem-ne, d'aquestes famílies que vulgui referir-se, per exemple, la del seu germà Narcís, que comentava músic, que també forma part del que serà després Òmnium Cultural. Sí, en Narcís també. En Narcís hi ha un moment que ha de fer el servei militar. Exacte. I és molt divertit perquè, quan ell ho explicava, en Narcís, quan el va, allò que pregunten, a veure quina proposició és l'any, i va dubtar si seria músic o no seria, si deia que és músic o no, i va dir que és músic. I va haver la gran riallada de la gent.
Sí, però després el comandant, que era home que li agradava la música, el dia de Santa Bàrbara, perquè era la tercera dia, va fer concert. Està bé. Sí. El Narcís després també va anar a estudiar a París, perquè es va creure que, mira, aquí els mestres que tenia allà ja li havien donat tot, perquè va tenir bons mestres, Macià és el seu mestre fonamental, perquè és el pensament, perquè sempre el Macià, me'n recordo que sempre feia unes dissertacions i raonament de la música, sí, sí. Sí. I llavors és quan ell va recomanar que va venir aquí a fer uns concerts a Igor Markevich. Uh-huh. I llavors Igor Markevich va dir, ha d'anar a París a estudiar amb Nadia Boulanger, que semblava que era el gran mestre per tots els músics de tot el món. Uh-huh. I tot, perquè aquí també apareix Markevich, i el va veure dotat i llavors, mira, es va anar a París. Això va ser també una aventura de la mare. Uh-huh. D'aquesta també, perquè hi va patir. Allà teníem uns amics, que era el Melcio Font. Personatge Melcio important. El Melcio Font i la Magda, la seva esposa. I aquests van pensar, mira, aquest també l'acollirà. Precisament era Melcio Font, que era poeta, era el secretari de Ventura Gassol, que va salvar molta gent. I tant. Va salvar molta gent, perquè esclar, en aquell moment del 36, que veia la persecució religiosa d'aquesta aquí, i tot el que era l'Església, tota aquesta cosa, encara que si hem de recordar també, fixa't que quan parlem d'aquesta cosa desastrosa, l'any 9 hi va haver ja la crema de convents. Uh-huh. Però Maragall, que és burgès també, sí, escriu dos articles, que són l'Església cremada i després la Ciutat del Perdó. Exacte. Que això li provoca problemes, perquè la Ciutat del Perdó no la va poder publicar, perquè es veu que al Prat del Llibre no li interessava tot això, perquè fa aquesta expressió ben cristiana, aquests que ens han cremat ens han purificat, perquè l'Església també és pecadora. Uh-huh. De purificar les Ciutats cremades és un article preciós. I després hi ha la Ciutat del Perdó, perquè ens hem de perdonar, perquè hi ha la justícia que vol condemnar en Ferrer i Guàrdia, que és un ideòleg, i sembla que també va contra l'Església. Tot això, la pedagogia, i no l'hi deixen publicar, però es va publicar més tard. El nostre fill Lluís, a qui Déu dona la vocació sacerdotal, és el millor fruit que hem recollit del nostre matrimoni. El 21 de juliol de 1951 ens dona la notícia que vol entrar al seminari. El 25 de setembre queda tancat per començar els cursos de filosofia. Des d'aleshores, nosaltres ens proposem fer-li una visita cada diumenge perquè no perdi el contacte familiar i per tenir el goig de parlar de les nostres coses amb ell. El mateix any es casa en Jordi i la policia deté en Francesc. Parlem d'arquitectura i de Sagrada Família, i potser podem passar la paraula a en Jordi, que va rebre, diguéssim, l'encàrrec de la continuació de la Sagrada Família, de la qual després el mossèn Lluís va ser el rector. La Sagrada Família, aquest temple expiatori, tan important dins del que seria la cultura catalana i com aquella última expressió del catalanisme tan lligat a l'Església. Què ens en pot dir de la Sagrada Família i dels temps que recorda que pujava i baixava per les escales i per això té aquesta bona salut de ferro que és aquesta vida amb la Sagrada Família? Quina és l'experiència, el record, el començament? Han tingut tan bon record que no me'n recordo de moltes coses. Se'n recorda d'anar-hi, per exemple, amb son pare, primer que tot? Sí. Segurament. Sí, però en realitat jo m'ho vaig agafar com una cosa que tenia l'obligació jo. No treballava per no. Perquè, esclar, es tractava de que la Catalunya en un moment determinat, donades les circumstàncies en què funciona l'estat espanyol. Uh-huh. L'estat espanyol
en el fons, hauria volgut que desapareguessin els catalans. Hauria volgut que ens passéssim completament a la llengua castellana i nosaltres vam creure que no podíem fer-ho això, que teníem una llengua que tenia uns quants centenars d'anys, que havia tingut una importància i que això no podíem deixar-ho. Perquè si era, i tenia, havia arribat fins aquí, el que no podíem fer era que baixéssim avall. Com a mínim conservar i si podíem... Millorar. Millorar, doncs millorar. I ahir vaig intervenir d'una manera molt directa. Sí, a vostè l'honora i l'honora la manera que ho fa, també, per les dues coses. Penso que són... Sí. I és una manera de fer, d'alguna manera, que és bastant la família. I amb això també lligo un altre cop amb un altre dels aspectes, l'escoltisme. Tots dos van ser escoltes. Tots dos van ser escoltes. Oh, jo sobretot. I aquest escoltisme com aquella escola d'aprenentatge i d'experiència del país, de l'estimació de la terra, lligada, amb la, evidentment, amb l'Església, perquè sota aquest paraigua de l'Església era l'única que es podia fer. Ah, exacte. Però és que, a més, l'Església, la nostra pregària, era en català. No resàvem en castellà. Escolta, és que això sembla que no sigui res. Perquè hi havia llocs que sí que s'havien passat al castellà, però nosaltres vam mantenir-ho. De fet, el català no es converteix en un acte només de llengua natural, sinó també en un acte de militància, no? Hem trobat algunes de les revistes que publica mossèn Lluís i altres companys a la universitat, aquesta, per exemple, Ictini, no? En la qual tinc algunes de les articles que són seus, és aquesta militància en el que un, més enllà de parlar, en aquest cas, jo diria, dels col·loides orgànics, també parla d'Emili Vallès i de tot el que és el país. Què me'n pot dir d'aquest tipus de participació ja d'aquesta segona generació que és la seva, mossèn Lluís? Això quan vaig entrar a la universitat ja estava ficat en coses d'aquestes i per tant, aquí hi va intervenir el Pere Figuera, que era un home també molt ficat, també estava en l'escoltisme. I aleshores hi havia les revistes aquestes, el Fòrum, que era el Curial. El Curial. El Curial, que era de la Facultat de Lletres. De Lletres, exacte. El Fòrum, que no en tingués bé quan tingui cap exemplar, que era el de la Facultat de Dret, i després hi havia el Baló, que ho feia la colla Francesc Soliguer. No ho veig així. La colla Francesc Soliguer, que era vosaltres, l'escoltisme, el Baló. I ara te'n recordes? Sí, li passo. Nosaltres a l'escoltisme vam tenir mossèn Valle. Qui va ser mossèn Valle? Perquè probablement... Mossèn Valle és el fundador de l'escoltisme catòlic. Sí. Perquè ell coneix l'escoltisme i aleshores ell fa la versió, diguem, catòlica. Però ell té relació amb totes les branques perquè l'escoltisme aquí també tenia el que no era confessional i sempre vam tenir bones relacions amb tots plegats. Nosaltres vam fer perquè vam rebre la nostra educació. Mossèn Valle és important perquè, a més, era un home molt concret de les coses, t'explicava i a més, t'acompanyava, etc. Tenim molt bon record de mossèn Valle. Mossèn Valle. Mossèn Valle. Mossèn Antoni Valle era fill de Sitges, fill de Sitges. I després, tot això ens ajuda. I si es lliga amb la família, tot plegat és important. Jo encara volia fer referència, abans hi fes aquesta referència de que a la meva vida, també a mi, quan jo entro, ja soc al seminari i surto i vaig de parròquia i que vaig anar a Mollet, vaig conèixer també els moviments obrers. Sí, perquè el moviment obrer... Per mi això és important també. Això em porta també a vegades una certa crisi de dificultat amb la nostra família, que som burgesos. Però jo faig la síntesi, perquè agafo les coses, diguem-ne, que ens ajuden a ser persones i, sobretot, tenir la relació amb les persones. I això també ara, estant a la Sagrada Família, m'ha ajudat molt.
veure la gent, això dels turistes, a vegades els turistes sembla que es torbin. No, no, m'ajuda a estimar-los, a veure i trobar-me bé. Però m'ajuda l'escoltisme i m'ajuda també la visió del dins del món dels discapacitats. Tot això ajuda. Sí, de fet, vostè és conegut per aquest treball pastoral, d'alguna manera, d'acollida de la gent, sí. de la gent nouvinguda, d'aquests problemes de discapacitat. El que comentava, fins i tot, d'aquesta relació amb aquests secretes que estan aquí fora i que, en principi, són els que s'han d'endur son pare, però que també es posa la pell o intenten no tenir enemics. Aquesta, diguem-ne, voluntat de respectar els drets humans fins a l'última essència de dues coses, per un costat del cristianisme i per l'altre dels drets humans. Considera que és una cosa que va aprendre al seminari o que ja ho va trobar a casa? A veure, jo ho trobo a casa, perquè el tracte amb les persones aquí, el nostre servei, el que hi havíem aquí, el que de la Pepita, eren tan estimats que ens estimàvem tots. Sí, sí. I hi havia sempre bona relació. I, per tant, sempre vam tenir aquest respecte de la gent i de tractar-los bé, i de ser gent de família, com de família, sí, sí. Té una base familiar, però després ho aprens a la pràctica, a la vida, perquè t'hi ajuda, la vida t'hi ajuda, tot plegat. Aquesta voluntat de síntesi entre el que podria ser aquest món obrer que es troba a Mollet, que es troba a Terrassa, que es troba allà on va fer de prevera. Sí, a Belém. A Belém també, i que són llocs que són de primera línia, d'alguna manera. Sí, de... Que sí. Tornem cap a la qüestió cultural. L'Institut d'Estudis Catalans té la celebració dels dies de Sant Jordi en aquest mateix espai. Sí, sí. Ramon Aramon i Serra és un personatge que fa de secretari durant molt de temps i amb els temps més difícils, jo diria. Quin record en té d'ell i de la secretària que referia? Com Serrat Martí. Ah, exactament. Quin record en té de l'Aramon i Serra? Era un home tranquil, sí. Treballador. Molt. Que estava a les coses i minuciós. Volia preparar-ho tot bé, sempre, sempre. Era molt atent. I a casa el vèiem sovint, sí. I el Montserrat Martí era excel·lent, també una persona d'aquesta, sí, sí. En Carles de Riba va ser president també. Dels Institut d'Estudis Catalans. I el nostre, el sogre del meu germà, també va ser president. Ah, sí? El doctor Alsina Bofill. No ho sabia, no? Perquè en Francesc, que és el que, diguem-ne, que passa més desapercebuts dels germans, encara que dels germans ha estat una persona important dins del món de les finances. Ah, sí. De les assegurances. I està professor de l'escola d'asseguradors, etcètera, en plans. Llavors es va casar amb la Maria Alzina, que era la filla gran d'Otó Alzina Bofill, que en la malaltia de la mare va estar al nostre costat. Però ell va ser president dels Estudis Catalans. Sense adonar-me'n, he anat col·leccionant les imatges de la Maria Mercè de cada any, des de les primeres del 1915, les fetes del 1917, fins a les darreres del 1962. En elles he posat el meu ferm estimar ple de tendresa per a ella i quan passo els meus ulls per mirar-les i llegeixo els records que he posat al costat d'elles, sento viure més endins l'enamorament de tota la nostra vida. Durant aquests darrers anys, vivint la meva soledat, he seguit pas a pas el camí de la Maria Mercè sense deixar mai cap racó desconegut. Per això, ara em sento lligat suaument, no sols amb el temps passat, sinó que el lligam dels nostres esperits no espera altra cosa que poder-nos retrobar en el repòs etern. En aquesta història és evident que la figura de la mare, com ha dit abans, és important capdal, no? Darrere d'un gran home, diuen, també hi ha una gran dona, i a l'inrevés. Ah, això. Quin retrat en fa de la mare? Quin retrat, com la recorda? Quina és la imatge que sovint li ve a la memòria?
de la seva relació personal, de la seva presència també pública. Quin és el moment que l'agafaria com per fixar-la a la memòria? La mare es preocupava de tot. Anava als detalls i patia per tot. I per tant, vigilava que les coses estiguessin a punt, endreçada. Uh-huh. Estava sempre amb nosaltres, sí. No? I amb la gent, i amb tothom, amb els seus amics, les seves amistats. I això ja es veu. I el pare era un enamorat, totalment enamorat. Sí, sí. I per tant es veu. A vegades passava les nits, anava escrivint i anava dient Maria Mercè, Maria Mercè, l'escoltàvem. Aquí ens ha portat una sèrie de notes del pare que van recollint i que van apareixent i que minuciosament són escrites amb aquesta lletra polida i pulcra d'arquitecte, amb aquesta anotació concreta de, per exemple, de les dates de les celebracions, de les activitats, de les conferències. I dels concerts, hi ha tota una llista. Exacte. Dels concerts. Mm-hmm. Llista de concerts també, perquè també. Ho anava apuntant, això ho he anat recollint. Després he fet unes llibretetes, mm-hmm, a les quals després, diguem-ne, aquest és fet en aquest sentit, amb una lletra molt petita, i després amb fotografies. Mm-hmm. Que realment aquí hi ha tota una obra escrita... Mira, la mare. Són les que tinc aquí d'ella, que surt. Que el pare era aquest enamorat. Aquí tenim tots. Perquè els anava col·leccionant. Però sí, sí. Les té en petit i les té més grans, perquè això és de més grans aquí. Sí, sí, realment és una carta d'amor llarga, de 2 o 3 anys, que dedica 3 anys exactament de temps, que just després de la mort de la mare, i dedica gairebé com un treball balsàmic, no? de consolació. Sí, però això, vull dir, d'aquests apunts... Que no estava pensat per ser publicat, no? No. I que té a vegades el to d'aquests sonets a l'aura després de la mort. Vull dir que és una de les coses que realment és una estimació que va més enllà de la mort i amb l'esperança, a més, del retrobament. Fins que es mort va fent anotacions encara, eh? Uh-huh. I les guardem perquè té llibretes com aquesta, n'hi ha fins a va morir el 93, doncs... Amb 100 anys, no? Sí. Pràcticament. Que faltava mig any perquè arribés al 100. Amb 99, Déu-n'hi-do. Li van fer un homenatge allà a Argentona perquè el van fer fill predilecte, perquè ell és el fill d'Argentona. Això de l'arquitectura, una de les, sí, coses que també va fer el pare, va ser les estudis de les masies. Ah, sí? La Fundació Patxot, un mecenes també d'aquest del catalanisme, encara que es va quedar després a Suïssa, i per tant... No va tornar. No van tornar, exacte, com sigui, cosa que porta les seves conseqüències, eh? Si se'n va tota la família, després tots es tornen suïssos. Els Agustí Badia van tornar, perquè si no s'haguessin quedat argentines. Exacte. doncs... Les Masies, l'estudi de les Masies, importantíssim. L'estudi de les Masies, llavors ell va dir, perquè els companys es passejaven per tot Catalunya, i llavors resulta ell va dir, escolta, jo passejar-me per tot Catalunya, jo vull que tenia la meva comarca. Maresme. I el Maresme. I llavors va fer l'estudi. I un cop va quedar lliure, per dir-ho així, del treball de la Sagrada Família, que ja hi havia els successors. Llavors va anar fent el treball que havia fet. I el Centre Excursionista de Catalunya, que va ser l'entitat encarregada perquè fessin aquest treball de la Fundació Patxot, aleshores ho va acabar i ho van editar. I és un volum que, escolta, fa patxoca. Els planos, fotografies i descripció, està molt bé. Sí, sí, és una obra coneguda com... I important, sí, sí. Parlem d'aquestes noves generacions. A veure, parlem d'aquest professor Lluís Bonet Agustí, professor a la Universitat de Barcelona. Què més? Què tenim que ha continuat aquesta nissaga dels Bonet Armengol? Home, dins del món de les lletres tenim l'Eulàlia. Eulàlia Bonet? Eulàlia Bonet Alsina. Filla Alsina? És neta del doctor Alsina Bofill. Uh-huh. Aquesta també és el món de les lletres.
Bé, i el Jordi, que és advocat, que també treballa i també té interès. I després venen els que s'hi han afegit, també s'hi han afegit. La Mercè és una activista, activista política, i el seu marit, el Jaume Domènech, sí. I tenim després la Mariona, que és trempada, la Mariona és la, amb el seu fill, que ha estat escolada a Montserrat. Sí. Ara se'ns va morir en Narcís, en França també se'ns va morir. Va morir a París. Els altres. Va morir a París i és enterrat a Ixí, Ixí. I es va casar altra vegada, ell després i és molt, molt ben cuidada per la seva esposa, l'Helen. Se li va morir la filla també, però vaja, Narcís també ha estat un home que ha tingut això. Bé, aquests són els futurs. Hi ha el Pau Casant, que és un pianista que toca en l'Orfeó Català i acompanya allà. Sí, sí. Bé, veurem. I continuarà. Si Déu vol. Doncs amb això, no sé si algú vol participar, comentar alguna qüestió més, afegir algun aspecte dels que no s'hagin tractat. El pare deia una cosa sempre, la frase del seu pare és sumar i endavant. Sumar i endavant. I endavant. Jo a vegades faig una altra versió de dir, es tracta de fer la política i la pedagogia de l'I, no de l'O. L'I vol dir sumar. I l'O és fer una disjuntiva. O bons o dolents. No, i aprofitem tot el que podem del món. I sumem. I fem aquesta activitat. I això és molt important. I a l'Església i a la política també. Hem de sumar. Hem de sumar tots els esforços, és tot plegat. I això el pare tenia aquesta idea i ho repetia. La que aquesta esposa, la primera esposa d'en Narcís, aquesta, encara que està també malalta, la Carme Serrano, la mare de l'Anna, que es va morir també joveneta, 59 anys, com la mare, doncs també ho repeteix també, encara quan em veu, diu, sumar i endavant. Jo diria que aquest és el missatge que en última hora, si hem de recordar el pare, i que la mare també tot això ho va viure, doncs l'hem de tenir. I això seria, per dir-ho així, aquest lema molt important i que ens el podem quedar. I que és molt cristià, i és de la línia d'aquest papa, del sínode. Tothom, s'ha de comptar amb tothom, tota la gent, això del sínode és caminar junts, fer camí junts. Això és molt important. I això ho hem après a casa. També a casa, perquè tenim aquest per anar, i ens ho han ensenyat. Bé, mira, Sant Gervasi, dic que Sant Gervasi, som els de Sant Gervasi. Estem en aquesta casa que està plena de records, potser la gent que ens estan veient no veuen les parets que plenes de quadres, hi ha fotografia de Manuel de Falla, de Conxita Badia, quadres de per tot, un director de l'Escola de Navegació de Barcelona del segle XIX. Tenim pel costat, està ple de records, però també una biblioteca en la qual hi ha un arxiu important, que són aquestes anotacions. No valdria la pena potser seguir amb aquesta voluntat de conservar aquesta memòria o de aquests dibuixos que també produïa aquesta publicació, no sé si alguna d'aquestes generacions que continuen amb aquesta publicació, no hi hauria potser una necessitat de recuperar aquesta memòria més enllà del que podria ser aquesta presentació avui a través d'aquest vídeo? Home, penso que sí. Quines serien les coses que s'haurien de fer? No ho sé, primer, bueno, ja, més o menys totes aquestes coses les tenim catalogades, més o menys, perquè costa molt catalogar, però hi ha de ser, sí. Ja tinc moltes coses, ja. Però ja també me'n vaig, Tinc, no, no marxi, mossèn. Tinc els 90. Sí, però vaja, encara anem fent. Anem fent i treballant. Sí, que s'ha de fer. S'ha de fer, perquè realment
En el pròleg es diu que potser hi ha algun moment que la llengua falla, però realment l'esperit i el contingut hi és. I tant, sí. I aquest, diguem, aquesta escriptura amb tanta emoció, potser valdria la pena no... Jo aquest llibre el vaig editar perquè, a última hora, jo quan vam trobar aquests papers, i aleshores jo vaig fer una edició més privada, que la vaig mecanografiar perquè estava escrit a mà, escrit a mà. Llavors vaig copiar-ho amb la màquina d'escriure i vaig fer les fotografies, vaig fer jo una edició. Els vaig regalar per l'aniversari, per Nadal, etcètera, me'n recordo ara. Llavors els vaig regalar als meus germans i als meus nebots, vaig fer una edició. I després, això, amb els equips de matrimonis que portem allà a la Sagrada Família, que els que fan la preparació per a matrimonial, la CP, em diuen, els hi vaig ensenyar el llibre. Diu, oh, això ho has de publicar. I tant. Llavors és quan em vaig posar en contacte amb publicacions a l'Abadia i mira, ja va sortir el llibre. Ja està. Potser seria interessant continuar amb la poesia, o és un to menor? No ho sé, això s'ha de veure, no, sí, potser és. Aquesta cosa testimonial és interessant, sí, perquè hi pot haver coses que es poden complementar, encara, sí, sí. Està molt bé. I si no, fer-ne allò que han dit, l'edició digital, que això és el que es pot fer, menys que sí. Potser entregar-ho també amb alguna... biblioteca o arxiu a l'Arxiu Nacional de Catalunya, a la Biblioteca de Catalunya. Això ho estem fent perquè les coses del pare se'n cuida la Mariona i ja ho anem fent. Tot això ja ho tenim organitzant, ja ho anem organitzant. Sí, sí. Doncs em sembla que només ens queda agrair-vos moltíssim que ens hagueu acollit aquí a Can Bonet Armengol. Ha estat, em sembla, una estona de conversa interessant que probablement alguns dels fils que han sortit moltes de les persones que ens estaran veient i escoltant, podran seguir i podran continuar. I repeteixo, doncs, felicitar la família per tota aquesta història de fidelitat al país, a la cultura i aquesta generositat que també ens heu acollit a casa i ens heu obert les portes i ens heu volgut explicar la història de la família. Moltíssimes gràcies. Déu us doni un bon son, la seva pau dolça de ball i en el món. Bona nit, bons germans, bona nit, bona nit. Gràcies, eh? Moltes gràcies. Moltes gràcies, Mossèn.